d'aquí una estona us expliquem el món de la terrissa i la ceràmica amb persones que en saben, des dels torners a la persona que també la venen, aquesta ceràmica i terrissa, i amb l'àvia Remei, que ens donarà uns consells de cuina que ens anirà molt bé i ens sorprendrà. Això serà d'aquí un moment, però tu deies molt bé que hi passen coses a Breda i de fet a tota la comarca de la Selva. Sou coneixedors de les reivindicacions que hi ha en contra de les retallades sanitàries. Doncs bé, aquesta nit aquí a la Selva hi ha una mobilització important i nosaltres, mira, abans que res, m'agradaria que veiéssiu una casa i una pancarta concretament. És aquella casa d'allà, que els que sigueu molt aficionats a les sèries de TV3, especialment a Vent del Pla, la recordareu, era casa de la Teresa, i just al damunt hi ha una pancarta que diu: a Breda defensem la nostra sanitat. Doncs és aquesta la reivindicació que es fa aquest vespre i amb nosaltres tenim a la Marta Sibina, que és la portaveu de l'Assemblea de Breda. Marta, com estàs? Hola, moltes gràcies, molt bé. M'agradaria que m'expliquessis què és el que reivindiqueu concretament. Doncs mira, aprofitant una mica això que dius de la casa i de la famosa doctora de la Teresa, de Vent del Pla, que s'ha fet famosa a tota Catalunya, doncs el que reivindiquem és que ens quedarem sense metge de guàrdia a les nits i tornarem enrere com mai, perquè des de fa moltes dècades sempre hi ha hagut metge de guàrdia i el que ens passarà des d'aquesta nit mateixa és que deixarem de tenir metge d'urgències al poble, i no només al poble, sinó a tota la Selva interior. I aquestes retallades, com tothom sap, afecten a nivell de tota Catalunya, de molts CAPs, a nivells d'hospitals. És una retallada que està fent a nivell de tot Catalunya un important. I aquest vespre què és el que passarà? Nosaltres aquest vespre el que farem és ocupar el CAP. Aquesta és la paraula. Farem una ocupació del CAP com a reivindicació de que no volem el seu tancament. Pensem que ho ha de veure la gent, ho han de veure els polítics, perquè altres coses que s'han fet molt importants, no s'ha parat de treballar, de lluitar, no estan fent cas de res, no estan escoltant res. Pensem que és molt simbòlic que el poble ocupi el CAP com a mesura, com a força, com a protesta de que no vol que es tanqui aquest CAP, perquè pot portar unes conseqüències molt terribles, no? Vull dir, quedar-te sense metge de guàrdia amb una urgència a la nit, doncs tothom pot anar traient què pot passar, no? Marta, moltíssimes gràcies. Ens heu demanat fer aquesta reivindicació i així ho ha fet. Gràcies, de debò. M'agradaria ara començar a parlar del que us presentàvem fa un moment, amb un aplaudiment, perquè, és clar, ens arriba l'àvia Remei i també aquest món que